Estem davant d'un estat que ens col·lapsa, un estat que ens bloqueja, un estat que se'ns presenta com un mur davant nostre i no ens deixa avançar. No podem avançar com a poble, però tampoc com a individus. Estem davant d'un estat que ens obliga a viure de genolls, que ens repeteix cada dia que som súbdits i no ciutadans. Estem davant d'un estat que no ens permet créixer i tampoc ens permet marxar, que ens sotmet a un immobilisme d'angoixa i de sensís, però tant li fa. És un estat sord, insensible al patiment. Amb aquest estat al davant, amb aquest mur d'insolidaritat, de mesquinesa, arrogància, injustícia, ens és molt difícil albirar cap futur. Nosaltres, però, els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, hem descobert que el futur és allà, a l'altra banda del mur. Ho sabem i ja no ens conforta quedar-nos en aquest costat. Alcem-nos, doncs. Viure de genolls no és viure. De genolls no es pot fer camí. Alcem-nos i superem el mur. Allò que tant anhelem està a l'altra banda. El mur ja no ens pot ocultar el futur. Alcem-nos i anem, perquè de res serveix dir que estem farts si no fem res per deixar d'estar-ho. Alcem-nos i anem, perquè en tenim dret i també perquè tenim l'obligació de construir camins de vida, de solidaritat, de justícia social i de llibertat. Per nosaltres i pels nostres, pels que han d'arribar, pels que voldrien ser aquí i començar una nova vida i no poden superar el mur. Ara, en aquest punt del camí, ja no som a temps de dir que estem cansats, que ja no podem més. Us imagineu que ens rendíssim just a 10 passes del nostre destí? Tant de camí per quedar-nos tan a prop? Doncs us dic, estem a 10 passes, així que alcem-nos i anem.